La cosa s'ha complert. Tinc plens poders que vingui aquí el director per signar el contracte per anar a Broadway. On està el director? On està el director? Vostè és el director? Vaya pinta. Bueno, escolti, tingui el micròfon, digui unes paraules al públic i faci el gest de servir el contracte. Aquí el té, però amb tallada. Ostres, vosaltres voleu anar a Broadway a ballar? Bé, jo només us deixaria a una condició, senyor Foss. I és que els nens han d'anar acompanyats d'una mestra. Una mestra que sigui, que tingui seny, que sigui honrada, que es preocupi dels nostres nens, que s'hi dediqui, que treballi. Sense això, si no, no aniria. És així, és això, pot ser? Si ella vol, no té cap inconvenient, però tingui en compte que l'escola es quedarà buida. Vagin a Amèrica i a Broadway, però només si la Cande els acompanya. Llavors hem de fer que vingui la Cande. A veure, Candelària, venga-us. Tartella, si està d'acord en acompanyar-los. Estimada Cande, vostè a partir del dilluns estarà lliure per acompanyar els nostres nens a Amèrica? No, aniré a Sorrento i després a tornar de la setmana que ve. A Sorrento. A veure, nens, voleu que la Candy us acompanyi a Broadway o no? Necessitarà un permís especial. Clar, perquè la Candy, he de parlar amb el director general de la Generalitat, perquè clar, la Candy, m'imagino que ja ho sabeu, plega avui. La Candy avui es jubila. Sí, senyors, sembla mentida, però encara hi ha gent que es pot jubilar. Doncs el Cande es jubila avui. I per això necessitarem un permís especial, perquè si vol acompanyar-vos a Amèrica, caldrà un permís especial. Doncs, Cande, a falta de parlar amb el director general, comptem amb tu. Mireu, en aquest carnaval de vent i músiques et podem dedicar una cançoneta. Mirant de trobar el millor de tots. Si a les festes vols gaudir, a la Cande li has de dir, i en un moment et pot ballar un claqué. Cande, et volem veure per aquí. Encara que tu et vols quedar al llit, li hem d'anar a Juneda i tu vols anar a Flix. Caram, quin enrenou, quin embolic. Però tu, per si de cas, la maleta portaràs ben plena d'emocions i d'il·lusions. Cande, et veiem amb el cafetó. Un passeig pel mar i a gaudir. T'ho diem amb carinyo, no et volem estressar, només que tu podries repensar. Si a les tardes no fas res, a l'escola pots venir a fer llegir una estona els de primer. Cande, quin plaer treballar amb tu.
Cant de quin plaer estudiar amb tu. Cant de et volem veure per aquí. Every little step she takes.